El Parc Científic i Tecnològic ha acollit el 13 de maig l'acte de graduació de la 25a promoció d'aquest estudi de postgrau, el més antic de la UDG, que ha plegat més de 150 persones vinculades a aquest programa. El Màster en Direcció i Administració d'Empreses és un estudi de postgrau dirigit a persones amb experiència professional que aspiren a ocupar llocs de responsabilitat en les empreses i que volen adquirir i millorar les seves capacitats per tal de poder-les gestionar i dirigir. Al llarg d'aquests 25 anys, han passat per aquest postgrau prop de 500 professionals. En el marc d'aquesta commemoració, s'ha dut a terme una taula rodona que, amb el títol Ser competitiu des de Girona, ha abordat la competitivitat de les empreses gironines. Hi han pres part destacats directius d'empreses i institucions de la demarcació, com ara Pere Condom, del Parc Científic i Tecnològic, Eric Mayol, d'Eureka Kids, Josep Robau, de Tramuntana, Joan Vila, de Papelera la Confiança, Carles Monguilot, de Monguilot Advocats, i Anna Àlvar, de Fira de Girona. En el decurs de la jornada, s'ha fet el lliurament del títol de màster a la 25a promoció i s'ha atorgat el premi al millor pla d'empresa patrocinat per EKM Group. La celebració ha acabat amb un sopar commemoratiu dels 25 anys que ha aplegat estudiants, exestudiants i professors.